això es va obrir l'any 70, això era propietat d'un empresari del Paral·lel, que era el senyor Matías Cursada, i es va associar per fer l'explotació amb el Joan Gaspar, l'actual president de Turisme de Barcelona. El meu pare era guitarrista, la meva mare ballava, doncs junts tenien un petit espectacle, els van contractar aquí, i bueno, després, com que el senyor Gaspar no tenia massa idea de flamenc, doncs li va encarregar la direcció. Per Tablao Flamenco Cordobés han passat el 90% dels artistes importants de flamenco. Començar, si ja us explico que aquí va estar Camarón dos vegades, doncs ja em sembla que ja està dit tot. No? Ai, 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 aunque el delito fue grande, pero más grande tu condena. El flamenc a Barcelona ha donat molt grans artistes de flamenc. I la realitat és que hi ha unes arrels de flamenc molt importants, que ja són de més d'un segle.